Avui en la nostra secció del Col·legi de Psicòlegs de Catalunya anem a parlar del cervell, aquest gran desconegut que tenim aquí dalt. I parlarem de les conseqüències d'un trauma psicològic al nostre cervell. Per això tenim a la psicòloga i coordinadora del grup de treball EMDR i trauma, a l'Anna Meseguer, a la qual saludem. Senyora Meseguer, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Comencem definint què és un trauma, senyora Meseguer. Sí, la paraula trauma vindria del grec, que significa ferida, i serien aquelles experiències vitals adverses que per diverses circumstàncies han quedat continuant marcant-nos, tot i haver passat molt de temps que hagin succeït. I què pot provocar un trauma? I què ens pot provocar a nosaltres un trauma? Sí, hauríem de definir dos tipus de trauma. De manera general, els anomenem traumes amb T majúscula i traumes amb T minúscula. Els de majúscula són aquells que, en els que en la nostra vida ha estat en risc, hi ha hagut un impacte vital, com podrien ser situacions d'abusos, accidents, amenaces, secrets, terratrèmols, situacions de guerra. I els traumes en T petita, que solen ser traumes relacionals, que podrien ser, per exemple, episodis de bullying, abandonament, sobreprotecció, maltracte, negligència. I aquestes són les que més impacten, perquè són les que estan relacionades amb les nostres figures d'aferrament. Aquelles persones que en realitat haguessin estat les que ens haurien d'haver protegit i no ha estat així. I moltes vegades les T's grans estan també vinculades amb T petites, o sigui, es donarien les dues alhora. Perquè realment es pot parlar de quines conseqüències, es pot traçar un mapa de conseqüències que pot tenir un trauma, o cada cervell és un món i és complicat també doncs, marcar un generalitzar? Sí, bueno, a grans trets sí que hi ha algú que uneix a totes les experiències, a tots els éssers humans, ja que tots els nostres cervells tenen com un procés adaptatiu on totes aquelles experiències que anem visquent es van processant, no? I es van convertint en una experiència adaptativa que el nostre cervell converteix en aprenentatge, amb la qual fa ús per continuar la nostra vida i les nostres experiències. Però les experiències traumàtiques impedeixen que aquest procés adaptatiu es converteixi en un record, en un procés. Amb la qual cosa el que fa és activar un sistema de manera no adaptatiu, amb la qual cosa aquell esdeveniment traumàtic, imaginem una situació de bullying, no? Que generarà desconfiança, desprotecció i una creença sobre un mateix. Un nen, per exemple, que ha patit situacions de bullying, arribarà a creure d'ell mateix que no serveix, que no és suficient, que és dèbil. Sí? Llavors, aquestes experiències es queden emmagatzemades com en una altra carpeta, per dir-ho d'alguna manera, allunyada de les experiències separades, no? Adaptatives del dia a dia, amb la qual cosa aquesta no queda integrada, amb la qual aquest nen, quan sigui gran i es trobi en situacions que ell pugui recordar com a similars, perquè les emocions són similars a les que va poder patir, no trobarà una resposta per fer front a les noves. No? L'experiència, per exemple, en l'adult podria ser que es trobi amb un jefe que té mal caràcter. No? Aquí es tornarien a activar aquells records que no han pogut ser processats i respondria, tot i sent adult, doncs de manera vulnerable, no dient la seva, no sent capaç d'enfrontar-se i donant a pas a tots els símptomes que pot guardar el trauma, no? Com poden ser ansietat, hipervigilància, dificultats de concentració. El cervell, com deien, aquell gran desconegut, com ha dit vostè, un trauma queda arxivat o aparcat en el nostre cervell, després anem ficant nous records al damunt, però com ha dit vostè, s'activa l'amígdala, no? Tinc entès que s'activa l'amígdala quan... Sí, entre d'altres, sí. Seria la zona on més queda activada la situació de trauma, que és on, entre d'altres emocions, perquè el cervell funciona com un tot, no? Parlem d'una zona, però en veritat interconnecta amb moltes altres. I la mitjana seria sobretot la situació de por, l'emoció de por. Amb la qual cosa, això que no ha quedat ben processat és igual als anys que hagin pogut passar. Quan el meu cervell en el present
sent que està en una situació similar, aquell record se reactiva, però reactiva tal qual va estar gravat en pausa. No? Aquí el seu seria poder treballar per ajudar el cervell a processar aquesta situació, convertint-la en una experiència i portant-la al present i resolent-la perquè no interfereixi en l'experiència actual. Perquè, a més, senyora Massaguer, també és important, no?, el quan es dona aquest trauma. No és el mateix en una situació potser infantil, que més adult, o potser que et passi, no?, en una situació on ja portaves una època malament. Uh-huh. Exacte. Les que més impactaran seran les que es donin quan són petits, perquè aquí el cervell encara no està del tot desenvolupat, no? Diríem infantesa i adolescència, però sobretot a l'infantesa, sent l'etapa més delicada del 0 a 3 i ja podem estirar fins al 5, no? Que és quan en veritat s'està establint i desenvolupant tota una personalitat. Després també tindrà en compte perquè poden ser acumulatius, no? A vegades no és una única situació de trauma, es donen moltes. I l'altra cosa és només el fet traumàtic, sinó com som acompanyats. No serà el mateix, jo m'invento, no? Pues anant al mateix exemple de la situació de bullying, si per exemple l'escola respon de bona manera, el pare i la mare poden ser protectors i donar a aquest nen o nena seguretat, confiança, ajudant-lo a buscar opcions i protegint-lo, que un nen que patint la mateixa situació, jo m'invento, a casa els pares estiguin separant-se, la mare estigui malalteta o el col·le no sigui un lloc segur. Hem sentit a parlar, senyora Massaguer, moltes vegades del trastorn de l'estrès posttraumàtic, però no sabem en realitat què és això. I com es poden identificar els símptomes d'aquest trastorn de l'estrès posttraumàtic? El trastorn d'estrès posttraumàtic seria, basant-nos una miqueta en el que ja hem comentat, tindria a veure amb l'exposició a l'amor, lesió greu, violència sexual, sigui real o amenaça, i els símptomes serien angoixa recurrent, successos, pensaments intrusius relacionats amb l'episodi viscut, somnis angoixosos, insomni, irritabilitat, hipervigilància, resposta de sobresalt, dificultats de concentració, evitar persistentment estímuls associats en aquest esdeveniment traumàtic, per exemple, algú que ha patit un procés oncològic, per exemple, doncs a lo millor té sensació d'adversitat quan s'apropa a un hospital o a una olor que estigui relacionada amb un hospital. I després alteracions negatives cognitives i estats d'ànim, no? Incapacitat per recordar algun tros del succés, creences negatives, no? Generalitzades com que el món és perillós, no puc confiar en ningú, en qualsevol moment em puc morir, estats emocionals negatius persistents, que serien, entre d'altres, la por, l'enfado, la culpa, la vergonya, disminució important d'interès a participar en activitats significatives, sí, sentiment de desaferrament, entre molts altres. Seria tot un quadre. Sí, senyora Massaguer, si li sembla, per anar tancant i per donar-li un punt positiu també, parlem, si li sembla, de la teràpia i de tot aquest casos, no? És un procés i també hi ha maneres d'intentar treballar aquests problemes que afecten a les persones. Sí, sí, aquesta és la bona notícia. I moltes d'aquestes, he de dir també que el cervell, moltes situacions traumàtiques es poden resoldre, el cervell té un sistema de sortida de tot això, no? La teràpia vindrà quan aquest no és suficient. Llavors, la teràpia el que pot ajudar és a acompanyar aquest pacient a processar, a portar al present aquest esdeveniment, ajudar-lo a desensibilitzar tota la càrrega emocional que ha quedat adherida en aquest record, perquè en el dia d'avui aquesta persona cregui d'ell una cosa diferent al que aquell record l'ha fet creure fins ara i podem viure a partir d'ara d'una manera més adaptativa. Seria com, a mi m'agrada comparar-ho perquè crec que serveix molt a l'administrador de tasques d'un ordinador, no? Seria com ajudar a processar una tasca que ha quedat en pausa.
Hem après un munt de coses amb la psicòloga Anna Massaguer, coordinadora del grup de treball EMDR i del trauma, per parlar-nos d'aquestes conseqüències del trauma psicològic en el cervell, que és el gran desconegut, aquest òrgan tan meravellós i tan profund. Senyora Massaguer, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda aquí al carrer Major. Una abraçada, que vagi molt bé. Una abraçada a tots, bona tarda.